Amiga fidel, text i veu de Josep. 2 mesos tenies quan et vaig conèixer. Ros i llarg era el teu pelatge, com l'or d'on deriva el teu llinatge, donant fe del teu bon caràcter, tranquil·la i juganera, encara que si m'agaves feies perquè gana no et faltava. Discussió va haver-n'hi per decidir quin nom posar-te. Noa, per fi es va acordar, i tu prou contenta estaves, ja que d'un a l'altre passaves i a veure qui era el que cariciar-te més estona estava. Amb quanta enyorança et recordo, quan cap a Montero anàvem. Serra amunt, tu davant passaves, encara que el camí desconeguessis, salvant roques i matolls, l'espai més net buscaves. I a fe de Déu, que ho encertaves, ja que el camí correcte era. Mentre jo es bafegava i quan tu ens distanciàvem et paraves, esperant que jo al teu costat estés, i tot seguit tornaves la via a seguir. I quan al cim arribàvem, bé sabies el que t'esperava, una bona remullada a les bases del poblat ibèric, prou estanques eren perquè mantenir poguessin l'aigua que la pluja deixava. Quant de companyia em feies en aquelles caminades, que aprofitar jo feia per exercici i practicar, pujant i baixant serralades fins al cotxe arribar. Sempre tu la primera, ansiosa esperaves, ajeguda en terra, que jo arribés per obrir-lo, i tu, d'un salt, al teu lloc posar-te esbafegant i tota escarxafada. Noa, Noa, no saps el que ha faltat, ja que aquí ni parets ni reixes no em deixen passar i poder al teu costat venir per poder-te acariciar. I segur el cor un salt et faria. Cua i cos no pararies de remenar. Sols em ensumio que quan de per mi surti a veure't vindré. I quan el meu xiulet sentis, reconèixer-lo segur no trigaràs. Posaràs orelles rectes i pel teu entorn no pararàs de buscar, fins que les nostres mirades es trobin i damunt meu et tiraràs, amb abraçades i carícies que amb mi compartiràs.